Vale, vale. Ho tenim, eh? Aquest és el pla bo. Eh? No, aquest pla és feíssim, és horrorós. Aquí, qui comanda? Tu. Però aquest pla és preciós. Illumina'm aquesta zona ben il·luminada, eh? Sí, com t'il·lumines? Els collons, o com? Suposa que em fruto el viador, foco, o no? Sempre estem igual, sempre estem per ell. Hombre, fruto, ja era hora, eh? No, aquí tens el xufe. Ara s'ha quedat aquí enganxat. Aquí tinc... Però, i on enxufem? Però, fruto, el mem. Tu t'ho pareix que aquí hi ha un enxufe? Però no m'has dit que duguis enxufe. Vés a dur-te un allargador, hombre. Ara l'he cercat, no te preocupis. Bé, mira, tu no te preocupis. Llum natural. Com en Néstor Almendros. I aquest qui punyetes és? Bueno, lo tenim tot a punt, no, Álvaro? No. Quan que no? Hombre, no, perquè no tengo el guión todavía. I això? Este es el de l'altre dia. Frutos! Bona. Mem, què passa amb el guión d'aquesta nina? Tu que no és? Això l'havia de dur en Fèlix. Jo no sé res d'això. I en Fèlix on és? Ah, no ho sé. Tu sabràs. Fèlix, què fas aquí darrere? Mem, on són els guions? Però per què tindria que encarregar-me jo dels guions? Jo no te vaig encarregar tu dels guions. No, a mi nadie me ha dicho nada. Aquesta nina no té el seu guion. Aquesta és de l'altre dia. Este? Seguro que l'ha tirado toda la basura. Però per què tindria jo que fer algo así? Me parece que a ti se te va un poco la olla, chica guapa. S'assumpte és que no hi ha guions. Què faig jo ara? No sé, puedes recurrir a mí, yo puedo presentar. Puedo improvisar un poco como Jesús Vázquez de la Noria. ¿Qué dius? ¿Qué dius? ¿Qué dius? Hala, venga. Va, una.